El Baxi Manresa va caure derrotat davant de l'Unicaja de Màlaga per 94-98, una derrota que arriba després de jugar-se una pròrroga, a la que es va arribar després de decisions arbitrals en els moments decisius que van perjudicar de forma clara els interessos del Baxi Manresa. La derrota va ser injusta per un Baxi Manresa que davant els malaguenys ha fet el millor partit de la temporada al Congost, amb un joc rigorós, ràpid i efectiu, tot i que, una vegada més, l'extraordinària qualitat del rival i la desesperant falta de respecte arbitral acaben donant un cop a la difícil situació que està vivint el Baxi Manresa a la part baixa de la taula classificatòria. El Baxi Manresa ja ha fet saber a estaments arbitrals i de la Lliga el malestar que genera aquesta situació, tal com el president del Baxi Manresa, Jordi Serra Canta, va explicar als micròfons de Ràdio Manresa al final del partit. Emprenyats amb l'actuació arbitral. Considero que ja portem alguns partits. De fet, així ho vam traslladar a nivell d'ACB, a nivell de cos arbitral, i crec que no se'ns està respectant el que l'entitat es mereix. El Baxi Manresa ha millorat molt el seu joc